sembla bé. Bona tarda, gràcies per haver vingut a tots i a totes. Bé, la que us parla ara és la Marta, formo part de l'Assemblea de la CUP de Reus i també juntament amb 5 persones més formem part del grup municipal dins de l'Ajuntament de Reus. I bé, us presentem doncs, la xerrada que farem avui. En principi us volem dir que la xerrada que avui es fa aquí no és perquè sigui una dèria de la CUP parlar de municipalització dels serveis, com a vegades es pot pensar, sinó que quan parlem de la municipalització a la CUP és perquè ho veiem des de tres vessants molt clares. Una des de la vessant política, econòmica i també de nivell de transparència. A nivell de polític, entenem la municipalització com un treball cap a la gestió directa dels serveis, perquè creiem amb el servei públic i a més quan ha estat sempre un eix dels nostres programes electorals i de la nostra manera de funcionar. Per què ho entenem així? Entenem que condiciona doncs, el poder i la capacitat de decidir, perquè creiem que les persones hem de decidir per nosaltres mateixes, ens situa com a subjectes polítics i ens diuen doncs, realment què volem i com ho volem d'una manera directa, i el que ens fa sobretot és fer ús del que coneixem i el que volem, que és aquesta sobirania. Després també tenem la municipalització, la internalització dels serveis i dels serveis públics, també en una vessant d'econòmica, perquè és demostrat que aquesta gestió directa amb la internalització doncs ve donat que hi ha un estalvi econòmic, com ara després us explicarem. A diferència de que moltes vegades aquesta tendència a l'externalització doncs, el que fa simplement és beneficiar aquestes grans empreses en front d'aquest interès comú. En un principi, quan s'externalitza, es pensa que es delega responsabilitats, però que aquestes responsabilitats, al cap i a la fi, es poden convertir doncs, en unes males pràctiques que acaben desembocant, doncs, com moltes de vosaltres veu, en casos de corrupció. Per exemple, amb irregularitats, quan, per exemple, hi ha el procés d'adjudicació, o bé irregularitats quan es dona el propi servei. Dos exemples que podem trobar, recentment aquest cas que s'ha trobat a Sabadell, i com no, aquí a Reus, com totes sabreu, com el Departament de Medi Ambient d'aquí de l'Ajuntament de Reus va estar investigat i és investigat en el seu moment com una peça del cas Innova. Per tot això creiem que s'ha de parlar d'una manera oberta, d'una manera transparent, i per això ens trobem avui aquí, perquè la CUP el que sí que té és ganes de debatre i de donar oportunitat a les persones de dir la seva. Aquesta serà una jornada que tindrem tres intervencions, que no pretén ser una conferència, sinó que el que pretén ser és que després de les intervencions de les tres persones que ara us presentaré a continuació, hi hagi doncs, una mena de debat, d'intervencions, de preguntes, de dubtes i bé, doncs de xerrada de manera planera i oberta. Per què creiem que aquest debat ha d'existir? Ha de ser aquest debat públic, perquè a més, sobretot amb la gestió, com bé sabeu, amb la gestió de residus, hi ha aquesta gran... aquest context que tenim avui en dia que està ple doncs, de sensacionalismes i de postures totalment tendencioses de si s'ha de tirar o no cap a la municipalització, i per tant avui també el que volem és posar-ho aquí i parlar-ho. En un primer moment la CUP se'n sent responsable perquè, com bé us hem dit, forma part de la nostra manera de pensar i de funcionar. Però també us hem de dir que la CUP també està assumint una responsabilitat que a l'inici no li pertocaria, perquè el que hauria d'estar parlant ara en aquests moments de
què fem actualment a Reus amb el servei de la reducció de residus seria el govern de la nostra ciutat. I en aquest cas l'Ajuntament de Reus, perquè la gestió de residus, com bé sabeu, és una competència municipal i concretament a la ciutat de Reus s'acaba el 2018 la licitació de l'empresa que és Fomento Construcciones y Contratas i el que hauríem de passar és a debat si realment amb aquest any que ens queda què volem, què decidim. Això dona doncs, que pensar que poca transparència i poca voluntat pel govern de portar-lo a debat, de portar-lo a nivell públic i a més, quan per exemple podem dir doncs, que aquest Ajuntament està més per mantenir una competència que no li pertoca municipal com és la Junta de l'Hospital Sant Joan i en canvi no es posa a treballar per al qüestionament de veure si licitem o ens posem cap a la direcció de la municipalització i internalització. En tot això, avui aquesta xerrada serà d'un caire més tècnic i més polític, però no deixarem de seguir-ne parlant i en els propers mesos, en els propers dies, doncs podreu trobar una taula amb representants sindicals per tractar doncs, els aspectes més relacionats més concretament amb el món laboral dins aquest servei de la neteja i la recollida de residus. I bé, a mi em tocava presentar l'acte, no m'extenc gaire, us presento les persones que faran les seves intervencions. Aquí al costat hi ha el Javi Angelengues, el Javi militant de fa molts anys de l'esquerra independentista, com jo no és de Reus, és de Sants, però bé, fa molt de temps que vivim a Reus, i formem part els dos també de l'Assemblea de la CUP, i actualment també és regidor de l'Ajuntament al grup municipal, i és membre d'aquesta comissió que nosaltres hem creat a l'Assemblea, una comissió ad hoc, per al que nosaltres popularment diem la comissió de la brossa per treballar tot el que estem fent i el que iniciem avui. Nosaltres treballem amb moltes línies temàtiques, una d'aquestes línies és aquest com parlar, com gestionar i cap a on hem d'anar amb aquesta nova manera de fer amb la neteja i la recollida de residus. I el Javi doncs, és un membre d'aquesta comissió. Allà a l'altra punta tenim Isabel Vallès, que és jurista, va ser diputada per la CUP al Parlament a la legislatura passada, és llicenciada en Dret i Màster en Gestió de l'Administració Pública i és responsable de l'àrea de municipalitzacions de la CUP. I avui ens farà una presentació sobre els models d'empresa pública que poden reeixir en cas que els processos de municipalització doncs acabin doncs, en èxit. I aquí al mig entre el Javi i l'Isabel doncs tenim el Joan Gaia. Potser algunes de vosaltres l'heu vist en el documental que hi va haver fa poc a TV3 amb la batalla de l'aigua, és enginyer industrial, ha estat funcionari de la Generalitat on ha treballat en salut pública, ha estat professor de la Universitat de Girona, dels serveis públics de l'Ajuntament de Girona, assessor de la Federació de Municipis de Catalunya en matèria d'aigua i residus i és gerent del Consorci per a la Gestió Integral d'Aigües. Ha estat. Després també ha estat membre dels Consells de Direcció de la Junta de Sanejament i la Junta de Residus i del Consell d'Administració de l'Agència Catalana de l'Aigua des de la seva creació fins al 2005 i actualment exerceix com a enginyer consultor en matèria de serveis públics locals i medi ambient. És assessor d'alcaldia de Terrassa en relació a la gestió de l'abastament d'aigua i també és autor del llibre Barcelona i l'aigua. Doncs bé, moltes gràcies per haver vingut i en primer lloc us deixo amb el Javi. Gràcies. Doncs hola, bona tarda a tothom. Moltes gràcies per venir. Jo soc nascut a Sants, però perquè som una miqueta com els de Vilanova, els de Reus, que naixem on volem. I llavors soc una gent que ha nascut a Sants perquè mira, que dintre vos deixa allà. Passava l'anècdota. El que sí que us volia parlar és tot el tema de la internalització de la brossa. El que estem aquí comentant és que ara és perquè volem que sigui un debat públic, volem que sigui un debat que estigui a l'abast de tothom, volem fins i tot que quan acabem nosaltres de parlar, si algú té alguna pregunta, si algú té algun dubte que el pugui fer, que potser no el sabem contestar. Llavors des de la mateixa CUP ens encarregarem d'intentar donar-li una resposta sempre.
Però més que res, el que sobretot volem és posar sobre la taula aquest debat del servei de la brossa en una ciutat de 100.000 habitants com a Reus. Per què? Doncs perquè és el que comentem moltes vegades. El servei de la brossa és un servei que és bàsic de qualsevol ajuntament i de qualsevol administració, perquè és un tema de neteja, és un tema que tu no pots tindre la ciutat bruta, és un tema de sanejament. I per tant és una competència que és completament dels ajuntaments, no és de ningú més. Aquí de l'Ajuntament de Reus ens trobem amb aquesta paradoxa, no?, de que tenim competències municipals com la recollida de la brossa, que l'externalitzem, no la fa l'Ajuntament, és a dir, que la fa els calés i els dona una empresa perquè ho faci, i en canvi tenim serveis que per res són competència d'un ajuntament, com és la gestió d'un hospital, i aquesta sí que la té l'Ajuntament de Reus. Arribats aquí, si fem una miqueta d'arqueologia, perquè gairebé hem hagut de fer arqueologia, i anem a mirar des de quan s'està gestionant de forma externalitzada la brossa a Reus, a la nostra ciutat, doncs veiem que ens hem de remuntar fins a l'any 1967. Compteu, jo soc del 77, és a dir, faltava 10 anys perquè jo nascés, faltava 10 anys perquè això passés, doncs la gent de la mateixa empresa, que en aquell moment es deia Foxa, abans de canviar els noms, ja va començar a donar el servei de recollida de la brossa en aquesta ciutat. Això va començar amb un contracte de 10 anys fins a l'any 1977, que es van prorrogar per 10 anys més. És a dir, sempre contractes de 10 anys. Això qualsevol que tingui aquí una empresa, una petita empresa, o tingui qual sigui autònom, si algú li diguéssim, jo t'asseguro que tindràs sempre aquesta feina durant 10 anys, doncs tot ho signaria, perquè també és un negoci rodó, saps quan et pagaran i saps què passarà durant 10 anys. Doncs això va ser fins l'any 77. L'any 84 es va fer una revisió, la qual s'acceptaven certes condicions econòmiques que proposava l'empresa, òbviament sempre és a l'alça, aquestes coses, i així van anar passant d'anar renovant contractes fins a l'any 91. Llavors, el 91 s'inicia un altre contracte amb la Foxa, després la Foxa canvia el nom, passa a ser Fomento, i l'any 98 doncs ja és Fomento i Consultores i Contrates, que és l'adjudicatària del servei de la recollida de la brossa. Va passant el temps i llavors l'empresa doncs fa una altra revisió, es torna a ampliar 3 més i al final doncs acabem que l'any 2002, per fi, doncs s'inicia una nova contracta, s'inicia un nou concurs. Si aquí del 2002 ja estàvem tots, si tiréssim de hemeroteca, veuríeu que certa gent vinculada a Fomento i Consultores i Contrates fan exactament la mateixa pressió que intenten fer ara l'Ajuntament reusenc perquè aquesta contrata continuï sent de Fomento i Construcciones y Contratas. I és que és qüestió de tirar la manoteca. Canvien unes cares d'uns polítics, però hi ha certes cares que ja són exactament les mateixes, morxant-hi perquè aquesta contrata sigui per Fomento i Construcciones y Contratas. I llavors, en aquell moment, a dia la ciutat de Reus manava el tripartit, que era el PSC amb Iniciativa per Catalunya Verge i Esquerra, i després d'aquest procés de licitació polèmic, doncs el torna a guanyar Fomento i Construcciones y Contratas. Torna a ser un contracte també molt llarg, que és el que sempre estem dient, són contractes que les guanyen, doncs escolta, doncs era l'any 2000, estem parlant de l'any 2009, doncs això tornava a ser un contracte de 10 anys més, era el típic 8 més 2. Arribats a aquest punt, la CUP, quan ens presentem a les primeres eleccions, aquí municipals, sabeu que la CUP, per fer el programa electoral, sempre el fem de manera participativa. És a dir, sempre fem assemblees perquè qualsevol persona de la ciutat pot vindre i participar i dintre de les nostres qüestions bàsiques de la nostra ideologia, no? Independència, socialisme i països catalans, feminisme, per dir-ho d'una forma, no ens escaparem gaire aquí, doncs estem oberts a qualsevol proposta de la ciutadania. Ja va ser la primera vegada que ens vam presentar quan ja en el programa electoral proposàvem que el servei de la brossa s'hauria de revisar i s'hauria d'internalitzar. Però el millor és que quan arriben les següents eleccions, aquestes en les que ens vam presentar, ho tornem a posar en el programa electoral per la raó tan senzilla que sabíem que en aquesta legislatura caducava la contracta i que per tant s'hauria de tornar a negociar, s'hauria de tornar a revisar. Que nosaltres sempre hem dit el mateix, la competència és de l'Ajuntament. És a dir, sobre el paper no s'hauria de mirar quina contracta farà el servei de la brossa, sinó que s'hauria d'extingir la que hi ha i ho hauria de fer l'Ajuntament, que per alguna cosa és una competència seva. Però si comencem a buscar tots els programes electorals dels altres partits polítics, només la CUP parla
connectar el servei de recollida de la brossa i el que s'hauria d'internalitzar. I això és un fet que ho he vist que no el sorprèn, perquè després la gent posa la seva butlleta a la urna amb un programa electoral i resulta que hi ha coses que seran capdals en una legislatura i els partits no en parlen. La CUP té la mala costum, o no, en aquest cas la bona costum, de complir els seus programes electorals. I per tant, des d'aquest moment, des que comencem la legislatura, doncs la CUP es posa com un objectiu més dintre d'aquesta legislatura, doncs internalitzar el servei de la brossa, que per alguna cosa l'apuntàvem en el programa electoral. Arribats aquí, la primera vegada que nosaltres parlem amb el govern sorgit després de les eleccions, perquè al final també ho diríem, al final aquí doncs, si hi ha un govern és perquè hi ha una majoria de vots que dona el govern als partits de dretes, en aquest cas. Quan nosaltres proposem per primera vegada internalitzar aquest servei de la brossa, ens trobem en que el govern que hi ha dia d'avui, parla malament, li sona xinès, tampoc no veuen ben bé perquè estigui internalitzant ni res, però com que subscrivim amb ells un pacte de pressupostos en el qual doncs, quatre regidores de la CUP s'abstenen i dues voten en contra facilitant que aquests pressupostos s'aprovin, doncs amb aquesta maniobra arribem a un pacte, un dels quals és que es faci un servei, que es faci un estudi per mirar la viabilitat de la internalització d'aquest servei de la brossa. Aquest estudi el fa una empresa externa, que no té res a veure amb l'Ajuntament de Reus ni amb la CUP precisament, i a més amb els funcionaris del mateix Ajuntament. Aquest estudi, que és un estudi que és el més objectiu possible i el que nosaltres no hi hem intervingut per res, ja ens ve a dir que si s'internalitzés el servei de la brossa, com a mínim costaria 1,3 milions d'euros menys cada any aquest servei de recollida de la brossa. I això, ni que sigui un estudi objectiu que ho diu, és una cosa molt senzilla. Per què és tan senzilla? Doncs perquè les empreses, quan fan aquestes contractes, en aquest cas fomenta constructives i contractes, no volen el servei de la brossa perquè li encanti rentar a la ciutat de Reus. Ho fa perquè guanya diners. Si li diguessin que guanyés zero diners o que ell hagués de posar la seva butxaca a quartos, aquest contracte no la voldria, fomenta constructives i contractes. De moment que ells liciten i volen participar, és perquè saben que guanyen diners. Ens trobem una primera sorpresa, i és que en el contracte posa que el benefici serà el 2%. Benefici industrial 2% posa en el contracte. Totes i tots sabem que si tu ara agafes els quartos, tens 100 euros, i els fiques en un compte corrent a la vista d'un banc, a l'igual ja te'ls donaran aquest 2%. A dia d'avui, el propietari de Fomento de Consultores i Contractes, el màxim accionista, és el senyor més ric del món, és el senyor Carlos Slim. Vosaltres creieu que el senyor més ric del món posa els seus diners a Fomento de Consultores i Contractes per guanyar un 2%? En absolut. Ells més o menys, i això ho podeu buscar en vídeos de YouTube, perquè es podeu buscar vídeos de YouTube del senyor Carlos Slim, que diu, comprat acciones de mis empresas porque yo como mínimo siempre doy rendimientos del 20%. Clar, si tu vols comprar accions a Carlos Slim, le compraràs perquè el dia de demà, cap un any, voles uns dividends de com a mínim el 20%. I ell fa vídeos dient-ho sempre, les meves accions al 20%. I Fomento, òbviament, no és el revés. No, Fomento, precisament, no dona rendiments del 2%, dona rendiments del 20%. El que hauríem de començar a averiguar, això la Marta abans us ho deia, és d'on treu aquest 20% si resulta que el contracte diu que està al 2%. Però això són filles d'una altra part. Arribats aquí, des de la CUP, perquè tampoc no vull allargar molt, estem estudiant la viabilitat d'internalització del servei de la brossa. La internalització del servei de la brossa políticament a algú no li pot interessar o políticament a nosaltres ens pot interessar, però viable ho és. Per això fem aquesta taula també, per demostrar que és viable. Tenim múltiples exemples de viabilitat, per exemple, el servei de recollida de la brossa de Cabrils que passa d'una empresa a una empresa pública comarcal i per tant s'internalitza en un ent públic, el del servei comarcal de l'Alcamp. Tenim, per exemple, l'exemple de no sé si us sona, si no us ho explico jo, que és el cas de Figueres. A Figueres no s'internalitza el servei de la brossa, s'internalitzen altres serveis, però és tot d'empreses també que eren externes i que al final s'internalitzen sense cap problema per a les treballadores i els treballadors i per tant la viabilitat sempre és factible. I arribats a aquest punt, com que nosaltres també pensem que la ciutadania no se li ha consultat en cap moment quan han anat a votar, és a dir, tot ciutadà que ha anat a posar una butlleta en unes eleccions municipals, si ens creiem la democràcia, i aquest és l'altre,
Des de la CUP ens la creiem. No sabem si els altres partits se la creuen, però en altres sí que ens la creiem, com que sabem que quan van haver-hi les anteriors eleccions municipals, els únics que portàvem en el programa electoral la proposta d'internalitzar el servei de la brossa eren altres, i els altres no deien res, doncs per això nosaltres vam proposar que es fes un referèndum. Que es fes un referèndum a la ciutat de Reus, en el que tota la ciutadania pogués votar si vol que el servei de la brossa s'internalitzi o que continuï externalitzat. I amb una campanya clara, amb una campanya diàfana, amb una campanya que hi hagi l'opció del sí de la internalització i l'opció de que continuï externalitzat, on li puguem explicar d'una manera democràtica a la ciutadania els avantatges i els inconvenients d'aquest servei i que al final sigui la ciutadania qui democràticament voti si vol o no. Quan nosaltres ens comencem a trobar ser rumrums de gent que diu, home, un referèndum per això no el farem, penses, coi, doncs ho haguessis posat en el programa electoral. Si el teu programa electoral haguessis posat que tu volies el servei externalitzat sí o sí i que volies que el servei li costés a tota la ciutadania 1.600.000 euros més com a mínim anualment, ho haguessis posat en el programa electoral, però no ho vam fer. I per tant, la proposta que fem, i per això ja ho avancem, en el proper ple de l'Ajuntament de Reus, portarem una moció demanant a tots els partits polítics fer, seguint també la legislació actual, perquè hi ha diferents formes, que hi hagi una consulta popular a la ciutat de Reus, perquè la gent voti si vol que s'internalitzi o no. Una cosa tan democràtica com aquesta. I res més, perquè té sentit sobre també. Moltes gràcies, Gavi. Passem a l'Isabel. L'Isabel ens farà una mica la visió de més de caire jurídic, no? I també ens donarà una visió més a nivell laboral. I bé, li donem la paraula. Gràcies, Isabel. Gràcies a vosaltres, molta bona vesprada a totes. Jo faré una visió jurídica, però una visió jurídica política, perquè realment solucions jurídiques per a la municipalització han existit sempre, estan en els marcs legals. Reus no seria la primera ciutat que municipalitzaria un servei públic. Ja s'ha dit algunes poques experiències, però hi ha moltíssimes experiències i jo diria que cada vegada més, perquè la tendència és cada vegada més cap a la recuperació dels serveis públics. Per tant, jo intentaré doncs, donar les pinzellades més importants al voltant de la municipalització i en tot cas estic oberta que em pregunteu o que aprofundim en qualsevol cosa que us interessi. Bé, si anem una mica al gra, jo diria que s'ha de començar sempre des del marc més ampli. El marc més ampli és que a partir dels anys 80, a partir dels anys 90, els serveis públics, tant municipals com autonòmics com estatals, van ser un punt de negoci per a les empreses. I van ser un punt de negoci per a les empreses afavorit per tot el cos legislatiu que veia doncs, que eren nínxols de negocis capaços de generar benefici a les empreses i que, per tant, van anar canviant les legislacions per a que les empreses entressin no, en l'execució dels serveis públics. Això passa a tot el món, és a dir, no és una excepció. Òbviament, és dins de la dinàmica del capitalisme que es veu doncs, que es pot fer negoci de qualsevol aspecte de la vida, encara que sigui el més bàsic, no, reproduir les coses bàsiques per a viure bé, i així, a partir dels anys 80, s'acceleren tot de processos de privatització. Processos de privatització durs, en el cas d'alguns serveis que es privatitzen totalment, i processos de privatització més tous o més lents que han significat històricament doncs, l'entrada del mercat privat a la prestació dels serveis públics, de vegades de manera directa, és a dir, prestats per empreses externalitzades, o de vegades de manera indirecta, mitjançant organismes públics però que regeixen pel dret privat. Però nosaltres som conscients, o crec que totes hem de ser conscients, que quan la CUP planteja la municipalització i quan altres opcions polítiques plantegen la municipalització, ho fan atenent a una cosa bàsica, que és que si tu vols treure benefici d'un servei públic, ho fas sempre a costa del dret de les treballadores i els treballadors i, per tant, de la capacitat d'explotar-los, de la rebaixa de la qualitat del servei públic i, per tant, d'on tu puguis generar benefici d'aquell servei públic. I, sobretot, ho fas amb una contradicció, que és que qualsevol empresa que busca maximitzar beneficis, i jo crec que aquí estarem tots d'acord en que qualsevol empresa busca maximitzar beneficis, doncs és incompatible amb el fet de prestar uns bons serveis públics, prestar-los de manera universal i a més diríem que col·lisiona en definitiva amb el model que nosaltres entenem que han de reproduir les administracions públiques
que és una cosa tan bàsica i tan simple com prestar els serveis bàsics perquè la gent puguem tenir una vida digna. I en concret, les classes populars, que ara mateix són les que més estem patint les circumstàncies o les polítiques d'austeritat que la crisi capitalista doncs, ens ha adjudicat. Entrem aquí als serveis públics locals. Abans doncs el Xavi explicava que el servei de recollida de brosses és un servei competència municipal. És a més un dels serveis essencials dels municipis, dels ajuntaments, i estaria recollit doncs, dins d'aquest article de la legislació bàsica, que jo crec que no hem ni d'entrar, això simplement és perquè ens situem en el marc legal. Però anem una mica a un dels principals arguments que està convencent fins i tot, diria que a la dreta, per a municipalitzar, perquè el tema és que ja no està només municipalitzant les opcions d'esquerres, també està municipalitzant la dreta, i és perquè fins i tot, això no ho diu la CUP, ho diu el Tribunal de Cuentas espanyol en aquest informe de fiscalització del servei públic, fins i tot, bueno, jo crec que és ja inevitable, no es pot amagar, que tots els serveis que s'han privatitzat aquests anys i per tant que s'han prestat de manera externalitzada per empreses privades han generat sobrecostos a les administracions. Sobrecostos, claríssim, en el cas de l'aigua, un 22% de sobrecostos i amb 30% de pèrdues en la xarxa i molta menys inversió, cosa que fa que cada vegada el servei de l'aigua sigui més car i el rebut més car i la prestació de menys qualitat. En el cas de la neteja, tot i que no s'han produït sobrecostos, heu de veure doncs, que això repercuteix sempre en el número d'hores que se li dedica al servei de neteja, però en el cas de la recollida de la brossa, clama al cel, és el servei, un dels serveis municipals més privatitzat, és a dir, més externalitzat per totes les administracions públiques, juntament al de l'aigua. Són els dos, òbviament, són els dos serveis que al necessitar més inversió pública són els que són susceptibles de generar més benefici per les empreses privades. Doncs la recollida de la brossa, segons, torno a repetir, no la CUP, sinó el Tribunal de Cuentas espanyol, genera un sobrecost a les administracions públiques d'un 71%. I el que és més greu, un 90% menys de papereres i fins i tot treballadores i treballadors efectius per a fer els serveis conforme marquen els propis plecs de licitació en les concessions mateixes. Està el cas de l'enllumenat, està el cas dels cementiris, que és veritat que no genera sobrecostos, però que, és a dir, que genera estalvi a les administracions en un 2%, però que això significa un 60% gairebé menys de dedicació horària. Per tant, la primera, des del punt de vista econòmic, si fos l'únic que ens preocupés, que per al CUP no és l'únic que li preocupa, però és evident que això diríem que convenç a la majoria de la població, des del punt de vista econòmic, la privatització dels serveis públics municipals ha generat milions de sobrecostos a les administracions públiques. I generar milions de sobrecostos a les administracions públiques, en definitiva, repercuteix no només en els serveis, sinó en nosaltres mateixes, que som qui, mitjançant el nostre treball, paguem impostos i sufraguem els pressupostos públics, tant dels municipis com de l'autonomia i de l'Estat. Per tant, molta gent diu, i passa en sanitat, i passa en gairebé tots els serveis públics, diuen, bueno, però en definitiva, qui presti el servei públic ens ha d'importar, què més dona doncs, que sigui una empresa privada o que sigui l'administració que està donant aquest servei? Doncs sí que dona. I de fet, ara diríem que estem en el moment de més evidències de que sí que importa qui presta els serveis. Importa perquè en la decisió de si el servei determinat, el presta un ajuntament i per tant depèn directament d'un ajuntament, el gestiona directament un ajuntament, l'ajuntament pot garantir doncs, més drets i a més fer que aquests drets vagin de camí a ser drets més universals. És a dir, poden fer que directament desapareguin les barreres d'accés. Anem a posar un exemple, perquè això es veu sempre més en exemples. Tenim un cas, diguéssim, encara no ben bé, no, un cas bastant més senzill. Barberà, una ciutat no molt més petita que Barberà del Vallès, no molt més petita que Reus, quan va guanyar l'última candidatura, on la CUP participa, la primera decisió de la candidatura va ser municipalitzar el servei d'aigües. Ho van fer mitjançant l'empresa municipal, que era mixta, sabem-se, i va passar a ser de capital 100% públic. Doncs Barberà té la possibilitat de decidir que no li talla l'aigua a cap veïna de la ciutat
pugui o no pugui pagar per qüestions socioeconòmiques el rebut de l'aigua. Cosa que, si el servei no fos de l'empresa municipal, aquesta decisió la tindria a part Suez o la macroempresa d'aigua que hi hagués darrere i que diríem que aquestes coses li preocupen entre 0 i menys 20. És a dir, garantir més drets està en la mà dels ajuntaments si gestionem de manera directa els serveis. I per tant, si estan les nostres mans, dir-li al brigada municipal, no, no, tu no talles l'aigua a aquesta família perquè aquesta família, per qüestions socioeconòmiques, no pot pagar-se l'aigua i és obligació de l'Ajuntament que aquesta família pugui sobreviure o tingui les necessitats bàsiques cobertes. No? Què més? Per què ens ha d'importar que els serveis públics no els presten les empreses o per què ens ha d'importar que el presti l'administració? Però una qüestió del que dèiem abans, que al final totes les empreses privades s'orienten a la cerca de beneficis i guanyen la prestació del servei. I això sempre, sempre passa a costa de rebaixar la qualitat. Això és una cosa òbvia, és així. Tant és així, i us posaré un exemple una mica dramàtic, jo soc conscient que és un exemple dramàtic. És el cas del Sistema Nacional de Salut anglès. El Sistema Nacional de Salut anglès va decidir que la gestió privada dels hospitals era més eficient. Llavors va agafar i va directament donar la gestió privada a una sèrie d'empreses. En concret, en un dels condats anglesos van començar a haver bastants morts. Tantes morts s'acumulaven al jutjat que un dels jutges va decidir obrir una macrocausa. Va fer una macrocausa amb un munt de fulls d'investigació i al final la sentència d'aquell jutge acabava dient una cosa tan dramàtica com que les morts s'havien produït per una qüestió d'estalvi econòmic. I és que l'empresa que gestionava l'hospital havia decidit estalviar en neteja, estalviar en hores de les treballadores, estalviar en el menjar, estalviar en el material quirúrgic, en el material mèdic. Això, òbviament, havia provocat infeccions, havia provocat mala qualitat en la prestació del servei que havia fet augmentar les morts. Dic que és un cas dramàtic, però que aplicat a la resta de serveis, voler cercar un marge de benefici sempre va en detriment dels drets de les treballadores i els treballadors i de la qualitat del servei. Per què ens ha d'importar? Ens ha d'importar per la proximitat en la prestació del servei i també per una qüestió òbvia. No estem parlant aquí de què farà una empresa en el seu, diguem, espai privat. Estem parlant dels diners que nosaltres paguem en els nostres impostos, a on decidim que vagin a parar i, sobretot, qui decidim que els administre. I en aquest cas jo crec que és obvi que les administracions haurien de tenir el control sobre els serveis, que no el tenen en les concessions i que no el tenen en els contractes perquè no es fa ni el seguiment del contracte adequat ni s'apliquen les penalitzacions que toca quan, no es fa, quan el seguiment del contracte, diguéssim, no va com tocava. Perquè un altre tema és important i aquí, que és on curiosament es generen més conflictes, sembla que semblaria mentira, però una cosa tan simple com és el respecte de les treballadores i els treballadors, dels seus drets i la garantia de les condicions dignes. I aquí també podem posar un altre exemple. Gairebé totes les administracions públiques tenen contractat a Movistar. Moltes, no? Movistar genera una amalgama d'empreses i de subcontractes que tenen treballadors que no estan assegurats, que tenen treballadors que treballen un munt d'hores al dia a canvi de sous absolutament miserables, i que aquestes subcontractes de les subcontractes treballen per a les administracions públiques i les administracions públiques no només no rescindeixen els contractes, sinó que no poden obligar a Movistar a que faci complir els drets bàsics de les treballadores i els treballadors. És un cas extrem, però jo diria que podem anar a un munt de situacions d'empreses que bàsicament que tenen pràctiques precàries o precaritzadores com no us ho he d'explicar molt perquè tots diria que són treballadors i treballadors, com des de la no retribució de les hores extra, l'obligatorietat de les hores extra, els contractes temporals, el no cobrir vacants, apretar en els torns, rebaixar personal i augmentar el servei, etcètera, etcètera. Diríem el que passa en totes les empreses. Per tant, al no controlar-ho directament l'administració, l'administració no pot dir tu treballes en aquestes condicions i no vaig aplicar-te cap situació de precarietat perquè tampoc té cap empara legal on acollir-se. En teoria la tindria, però com no ha fet mai ús d'ella, doncs no té cap empara legal. I per últim, el control i la participació popular en la planificació del servei i en la gestió. Val. Això és molt idealista, ho sabem, però hauria de ser cap a on hauríem de tendir. És a dir,
Com que els processos de municipalització dels serveis són processos complexos, no complexos perquè tècnicament és complex, tècnicament es pot fer com gairebé moltes de les coses que fan les administracions públiques. És complex per a fer que ciutadania, treballadores, treballadores de l'administració, partits polítics, sindicats, es posen tots d'acord. No? Quan tots estem d'acord, diríem que aquestes municipalitzacions haurien de ser processos que tendeixin a que la gent sigui conscient que ha de participar en els serveis públics. Per exemple, si finalment Ripollet, que està en el procés, municipalitza l'aigua, generarà una taula de l'aigua que serà la que hauria de poder decidir. Per primera, si es baixa o no el preu de l'aigua a la ciutat, si s'apliquen taxes socials o no en funció de qui gasta l'aigua i com gasta l'aigua, i sobretot ha de ser la que prengui les decisions de servei més enllà dels propis ajuntaments. Hauríem de poder també, diríem, generar aquest cens, i que aquest cens no es poden generar si el servei el presta una empresa, perquè si el servei el presta una empresa en cap cas se sentirà vinculada per lo que una taula de gent, no?, pugui dir sobre la prestació. Si ja no se sent vinculada per lo que diu l'administració, que és la que, no?, la que posa la molla, doncs menys encara. I aquí anem a una cosa clau. És veritat que la municipalització s'ha posat de moda i és veritat que la dreta està municipalitzant. Però per a nosaltres resulta fonamental això, el que diu aquí, que la municipalització no pot ser un simple canvi de gestor, és a dir, d'una empresa privada a una empresa pública i s'ha acabat. Perquè si ho fem així, si la municipalització és un procés tan simple de canvi de titularitat, no farem tot el que hem dit abans, millorar les condicions de les treballadores, millorar el control popular, ampliar el dret, preocupar-nos per quin tipus de serveis prestem des del punt de vista municipal, que siguin sostenibles des del punt de vista ecològic, preservar els drets bàsics, sobretot fer serveis transparents. Això només és possible si concebim les municipalitzacions com a processos de presa de possessió per part de totes les veïnes d'un municipi sobre un servei que ara mateix té una empresa privada, que seria en el cas vostre la Brossa, però podrien ser molts altres casos, perquè serveis privatitzats, com he dit abans, o externalitzats, hi ha molts. I un, per exemple, el que més flagrant és segurament és el de l'aigua, que, bueno, en fi, que jo crec que ell parlarà més que jo després. Perdoneu, eh? Val, anem a una cosa que és, jo diria, avorrida i molt complexa, i si voleu passem ràpid per ella. És el que deia la Marta, que jo sempre havia la meva intervenció. No ho vaig a fer, no s'amoïneu. El tema és decidir. Una vegada prenem la decisió de la municipalització, una vegada políticament decidim, no, aquest servei és un servei municipal, volem que l'Ajuntament tingui una gestió directa del servei, volem que les treballadores treballin en aquestes condicions que han de ser dignes i que, a més, ho poden ser, perquè el mecanisme de la municipalització, ja ho veurem després, permet millorar les condicions de les treballadores. I és una cosa que es diu poc, no? De fet, interessa dir-la poc perquè les treballadores i els treballadors en tot aquest procés no busquin precisament millorar les seues condicions. Doncs si volem que la municipalització sigui tot això, també és veritat que el tipus de municipalització que fem és important, és a dir, la municipalització simplement és la recuperació del servei que ara està externalitzat, és a dir, i això pot arribar per vies diferents, pot arribar, en el cas de Reus, perquè s'ha acabat el termini d'una concessió, podria arribar per un rescat, és a dir, la concessió segueix o el contracte segueix, però l'administració decideix recuperar el servei i per tant el rescat, no? És una fórmula, o podria arribar també per una resolució de la concessió o del contracte imputable a l'adjudicatari o a l'administració en funció de si es fa un bon seguiment del contracte i es veu, doncs, que el contracte no s'està prestant com toca. Una vegada recuperat, també és molt important que es decideix fer. Si es decideix prestar de manera directa pel propi ajuntament, i això vol dir ampliar la plantilla municipal sense més, una solució que s'ha dut a terme en molts casos, nosaltres, per exemple, de la CUP, eh? La CUP, per exemple, ha municipalitzat funeràries Argentona, però per a posar l'exemple clar, són ajuntaments molt més petits, però Navàs, Artés, i un altre ajuntament més han municipalitzat la jardineria i la neteja i ho han fet sense generar cap empresa pública. Ho han fet directament internalitzant les treballadores a la plantilla. Això és una solució. Una altra solució és mitjançant un organisme autònom, una altra és mitjançant una empresa
una entitat pública empresarial o mitjançant una societat mercantil de capital íntegrament públic. La tria d'aquestes formes de municipalització també té un impacte molt directe sobre la capacitat de desmercantilitzar el servei. I té una capacitat molt important perquè la tria de totes aquestes, no, d'aquestes maneres, de si ho presta l'Ajuntament de manera directa, si ho fa amb un organisme autònom, si ho fa amb una EPE o si ho fa amb una societat mercantil, significa que es regeix o bé pel dret públic o bé pel dret privat en alguns casos, que les treballadores i els treballadors es regeixen o bé per l'EBE, per l'Estatut Bàsic de l'Empleat Públic, o bé per la reforma laboral o la contrarreforma laboral, que regeix pel dret pressupostari en clau pública o que regeix pel dret comptable i, per tant, presenta comptes. En definitiva, jo crec que no cal que entrem aquí. Simplement la idea que crec que hem de retenir totes és això, és dir, que també la tria de la municipalització que es faci té un impacte directe en quin servei estem constituint i té un impacte directe en la capacitat de millorar les condicions laborals de les treballadores, millorar el servei, perdoneu, és que no sé per què m'estic ofegant de la calor que tinc. Fa calor, no? Perdó, ja està. La idea és aquesta, simplement la volia deixar apuntada, i perquè no només és aquest quadre que hauríem d'explicar, sinó també aquest, i crec que és una mica farragós explicar ara aquí la fiscalització de les despeses, el règim legal, el règim contractual, etcètera, etcètera. Després, si voleu, si teniu alguna pregunta concreta sobre això, diguéssim, si voleu, entrem. I anem a la font de conflictes d'algunes, no de totes, d'algunes municipalitzacions. Què és el personal? Què fem amb les treballadores i els treballadors dels serveis externalitzats i que al final acaba sent, com dic, la font de conflictes. I he posat el conflicte generat per les municipalitzacions, dos punts, tocant privilegis, perquè a mi em sembla que tocant privilegis és el que explica per què se generen conflictes en la municipalització. Perquè, en definitiva, una municipalització d'un servei públic no només no ha de suposar un empitjorament o una precarització de les condicions de les treballadores i els treballadors, sinó que pot suposar una millora. I això és el que no explica, el que no s'explica. De fet, això és el que no expliquen certs sindicats i certes cúpules sindicals, perquè les externalitzacions els han servit per primera, col·locar quan ho han necessitat, per segona, jo diria que sol·licitar subvencions quan les han necessitat, i per tercera, ser com els seus espais de poder en el qual pues, acabaven reproduint els seus privilegis. És obvi que quan tu te poses en els privilegis de determinats sindicats, insisteixo, no són tots, però sí que són determinats sindicats, clar, aquí operen moltes coses. La primera cosa que opera és la confusió al voltant de, ostres, com a treballadores què farem? Ens faran fora? No ens faran fora? Ens conservaran els drets? No sé. I és una preocupació sana, és la normal que tindríem com a treballadores i treballadors de qualsevol lloc. Ara bé, si ens hem de fixar en tots els processos de municipalització que s'han dut a terme en els municipis, que insisteixo, no només els han dut a terme municipis de la CUP, municipis també de Convergència i Unió municipalitzat, no serien exemple de res, però sí, doncs, no, vull dir, que ho tinguem en tant, que no és una qüestió només nostra, o municipis com Barcelona, que acaba de municipalitzar recentment, o està en el procés de la municipalització dels PIAPs, en aquest cas un cas molt, molt, molt concret, no? Però exemples de municipalitzacions, i vull resseguir-los, vull explicar-los, vull dir-los ni que sigui, perquè no es vegi que això és una cosa, un fenomen aïllat. Ara mateix, en el que portem d'aquesta legislatura, només en aquesta legislatura, s'han municipalitzat serveis de funeràries com a mínim en 3 municipis. S'ha municipalitzat l'aigua a Barberà i a molts altres llocs. També és així que el consorci, que el CONGIAR, que em sembla que he conegut més per ell que per mi, cada vegada més es troba amb molts més municipis que estan fent els seus estudis de viabilitat econòmica per a controlar el servei d'aigua. És una cosa molt òbvia. Jo posava Barberà i Ripollet com a exemple, però que encara hi haurien molts més. A l'àrea metropolitana de Barcelona també hi ha molts més municipis que estan intentant treballar en la municipalització de l'aigua. I municipis que no són petits, estem parlant d'àrea metropolitana de Barcelona, municipis d'un cert tamany. S'ha municipalitzat el servei de jardineria a 100% d'èxit allà on s'ha fet. S'han municipalitzat escoles, bressol i residències, és a dir, sociosanitaris.
S'ha municipalitzat serveis de tot tipus, òbviament recollida de les escombreries. Bueno, és que diria que gairebé, mira, nosaltres tenim un exemple que és un ajuntament pilot, que l'únic servei que li falta per municipalitzar el fan enguany, que és la neteja viària. La resta de serveis estan municipalitzats. És l'únic ajuntament, bueno, aquests tres ajuntaments, l'únic que ha municipalitzat gairebé tot, i tenim majoria absoluta, i això òbviament fa que puguem fer-ho amb certa facilitat. Però és la base. Processos en marxa, perquè no veiem que tampoc passa aquí aïlladament del món. No, processos en marxa ara mateix de municipalització hi ha a ciutats molt més grans que Reus, com poden ser Sabadell. Després tenim processos en marxa a Berga, a Navas, a Capellades, a Ripollet, també a Berberà, per tant, diríem que no esteu soles en la reivindicació, a Terrassa també, no s'està sol en la reivindicació, sinó que ens sembla que és una cosa que cada vegada més ajuntaments, més grups polítics reclamaran. Per tant, si tornem al tema de les treballadores, això és cert que sí que és, i no ho anem a amagar, hi ha una certa complexitat tècnico-legal de saber exactament quina és la situació de les treballadores. Per què? Perquè no hi ha una norma específica que s'hagi preocupat, diguéssim, de regular com s'han d'internalitzar els serveis i com queden les treballadores, perquè també la casuística és diferent. És diferent que s'acabi un contracte i que, per tant, una vegada acabat el contracte, compte d'obrir la licitació, municipalitzes el servei, que si rescates la concessió. És diferent. I també és diferent si, a més, el contracte s'acaba per resolució imputable a l'adjudicatari. Són tres maneres diferents. Però, en tot cas, hi ha una possibilitat, jo diria, que fa que tot sigui més amable, que és que, en definitiva, com que no hi ha una solució per la municipalització, tots els ajuntaments poden triar per fer que la solució que es triï sigui la més beneficiosa per les treballadores i els treballadors. És així de simple, perquè la llei ho permet. Per tant, diríem que hi ha tres maneres de considerar la situació de les treballadores. Una, la subrogació de les treballadores. Una altra és, una vegada s'acaba la concessió, la no continuïtat i, per tant, l'obertura d'un procés de selecció a la funció pública, i una solució mixta. Els tres casos es fan indistintament en funció una mica de la situació de cada ajuntament, en funció una mica de la situació de cada externalització, en funció una mica també del gruix de treballadores i treballadors, i cap d'elles és a hores d'ara una solució que algun tribunal hagi tirat enrere, com a mínim de les que hem fet nosaltres, de les que han fet altres no ho sé. Per tant, les tres vies diferents han de fer per a nosaltres, vull dir, aquí ja no parlem per altres grups polítics, parlem per el nostre. Per al nostre grup polític, les tres diverses solucions han de tenir un únic objectiu i s'han de triar en funció d'aquest objectiu, que sigui la millora de les condicions laborals. Per tant, aquestes tres vies, que és l'article 44 de l'Estatut dels Treballadors, que és el que parla de la subrogació, està l'altra via, que és l'article 55 de l'EBEP, de l'Estatut Bàsic de l'Empleat Públic, que el que ve a dir és que per accedir a la funció pública s'ha de fer amb condicions de mèrit, igualtat i capacitat, i està la solució mixta. Com dic, les tres solucions s'han dut a terme en processos diferents i només les... Mira, falten 3 minuts, per tant, de fet és l'última, les deixo dites. En definitiva, i per acabar, i després si voleu parlem de casos concrets. Per acabar, jo diria que al final el que se pren aquí o el que és determinant és decidir a la llarga què volem deixar als ajuntaments. Què volem deixar en el sentit de com a persones, com a veïnes, com a usuaris dels serveis públics, com a grups polítics, com a sindicats, com a treballadores, què volem deixar? Volem deixar ajuntaments que siguin capaços de garantir uns serveis públics de qualitat, de garantir que aquests serveis públics, a més, ens ajuden a les classes populars i sobretot a les dones, que som les que més aguantem condicions de la crisi, les que hem d'aguantar que els serveis públics cada vegada siguin més privatitzats i les que cada vegada que retira un servei públic nosaltres no ho hem de suplir amb la nostra força de treball. Volem fer això o volem que els nostres ajuntaments cada vegada generen més regnes de taifa o cada vegada acabin, jo diria, que perpetuant aquestes externalitzacions que van en detriment del servei públic i, en definitiva, que van en detriment de que totes tinguem una vida digna i pagat amb els nostres impostos. I acabo ja amb una anècdota. Jo
com sabeu, el sistema sanitari també està molta part externalitzat. De fet, el sistema sanitari és mixt públic i privat. Doncs un dia, asseguda en la parada de l'autobús, va parar un autobús davant d'una de les empreses que diríem concertades per la Generalitat per a prestar serveis sanitaris, i la publicitat d'aquesta empresa era: tu salut és nuestro beneficio. Doncs jo diria que ni la brossa, ni la salut, ni l'allumenat, ni les escoles bressol, en definitiva, cap servei públic, i sobretot cap servei públic bàsic per a garantir la vida, hauria de ser el benefici de cap empresa. Gràcies. Joan Nàvia. Sí. Un dels dos, eh? Sí? No. Sí, sí. Doncs així és. Jo diria que ho ponem. Bona tarda. Se'm sent així? Sí. Bona tarda. En primer lloc vull agrair la invitació a participar en aquest acte. Jo, doncs, naturalment, no parlaré del programa concret de les escoperies arreus perquè no el conec. Sinó que parlaré, diguem-ne, d'una manera molt genèrica, sobretot d'aquests processos que doncs, que s'estan impulsant i que estan en el centre del debat polític, sobretot a nivell local, que se'n diu processos de municipalització o també de remunicipalització, segons els casos. No? Bé, jo vull començar per dir, veieu que doncs, tinc uns quants anys, no? I per tant, doncs, fa molts anys també que faig xerrades públiques i que escric articles i que estic, diguem-ne, en el món dels serveis municipals. Jo, una primera pregunta que fa un temps que m'estic fent i que la traslladaré aquí en veu alta, una pregunta que em faig a mi mateix. Disculpa, Joana, és que diu que no se sent gaire. I si faig així no així quan ho quedo. Molt bé. Doncs una pregunta que em faig a mi mateix. Aquí hi deu haver 50-60 persones, potser 10 anys enrere, jo hagués vingut a parlar del mateix i haguéssim sigut simulsers. Per tant, alguna cosa ha passat. Algo ha passat. Sí, jo sóc enginyer i la meva feina, més enllà de la feina concreta que faig, la meva mentalitat és pràctica i m'impulsa a intentar buscar explicacions a les coses que passen. Els polítics també ho fan. Jo ho faig des del punt de vista purament, diguem-ne, de la meva posició com a observador, que m'agrada, sóc trafaner i com a professional que està obligat a interpretar la realitat dintre de la seva feina. Per tant, què és el que ha passat? Doncs jo només tinc una explicació, i no sé si coincideix amb el vostre. Hi ha hagut una gran crisi econòmica i social pel mig. Hi ha hagut una gran crisi econòmica i social pel mig que de repent ha deixat a la cuneta una quarta part o una tercera part de la població d'aquest país i que ha obligat a uns i altres a posar el focus sobre coses que fins a aquest moment no ens havien preocupat. Això és així. I això és així. I a partir d'aquí, potser sí que serem capaços de trobar el fil. Esclar, aquí hi ha gent molt jove, d'altres dels tots que m'acompanyen a la taula, que podrien ser molt fixes, eh? I per tant, doncs, potser no tenen la memòria històrica que tinc jo, senzillament perquè sóc vell. Però amb la meva perspectiva de memòria històrica, i aquí també el senyor que també té cabells blancs, jo no sóc capaç de trobar una altra explicació d'aquesta. Per tant, aquest és el primer punt de partida que a mi m'obliga a reflexionar. Clar, dintre d'aquesta reflexió, aleshores penso, bueno, i és que els ajuntaments d'abans ho feien tan malament, això, s'han fet moltes coses malament, òbviament, no vull ara ni justificar ni acusar. Però sí que vull dir una cosa, perquè jo sóc un fruit de la primera transició, si us ara parlo de la segona, eh? Jo sóc un fruit de la primera transició, i jo vaig ser regidor de Girona de 8 anys, en els anys 80, amb en Joaquim Nadal, alcalde de Girona, aleshores. No? I jo recordo molt bé que, com era Girona l'any 79, quan va començar la democràcia municipal, que era doncs, el pinyol de la ciutat històrica, i 7, 8, 10 barris perifèrics de barraques i de gent que vivien com podien,
i que treballem en companyia. I recordo perfectament com l'alcalde Nadal ens deia: la nostra primera obligació és que la gent vagi de casa a la feina i de la feina a casa sense trepitjar fam. Perquè la gent trepitjava fam. I com que aquesta era una obligació tan ímprobe, tan immensa, tan aclaparadora per la escassíssima capacitat financera i tècnica dels ajuntaments d'aquest temps, tu no ho deuries. Perquè més o menys va, deixem-ho córrer per la feina. I això ha generat inèrcies. I dintre de la generació d'inèrcies hi ha el que molts serveis es van externalitzar. Val? No és una història de bons i dolents, perquè la demanda social de fa 35 anys era que la gent pugui trepitjar asfalt. La demanda social era aquella. Avui la demanda social és una altra. Perquè la gent, com que ja afortunadament no trepitja el fan, ens fixem en altres coses. No és una història de bons i dolents, però sí que és veritat que doncs, molta gent deia és que era impossible que veiéssim venir la crisi. Jo no m'ho crec. Jo no sóc economista i a casa ho veiem. Com pot ser que aquí tothom digui els gossos amb llengurisses? Tothom s'ha anat voltant fins que al final vindrà el cató grup i va passar el grup i va passar el respó i es va quedar tothom per l'abast. Es veia venir, es veia venir. Però insisteixo, jo fa 10 o 15 anys a vegades feia xerrades d'això i era més a la taula del públic. Ningú volia sentir. Ningú volia sentir el que per alguns ja era evident. Ningú volia sentir. Per tant, tots hem de fer, diguem-ne, un cert acte, diguem-ne, de reflexió, pensant com és que no volíem sentir això que ara desitgem sentir. Per tant, primer, jo només aportaré 4 o 5, diguem-ne, reflexions personals, i en tot cas després doncs ja, com que tampoc no s'ha d'allargar gaire això, doncs naturalment doncs, tots els que sou aquí es posareu o comentarem doncs, el que vulgueu. No? Però avui, aquesta primera reflexió pot ser per anar amb tot i fer-la i la vulgueu. Sí, sí. Segona qüestió. Com que naturalment s'han detectat abusos en la gestió dels serveis públics i molts abusos en les interfaces público-privats, quan dic abusos no vull dir necessàriament casos de corrupció, que no hi ha hagut algun. Però sí que, sobretot el que hi ha hagut és molt descontrol. Molt descontrol. O si voleu, un excés de confiança. I, naturalment, jo sempre he dit, i us he dit que diguem, abans i ara, l'interès públic és un, l'interès privat és un altre, és a dir, cap empresa està diguem-ne fent la seva feina per, senzillament per avalar. Les empreses estan per guanyar diners. Però sent diferents l'interès públic i l'interès privat, jo conec mecanismes i a més casos molt concrets i casos, i nombrosíssims casos en els que s'han jugat bé, en els que justament per extradicions, contractes i sistemes de seguiment han fet compatibles coses que són diferents. No dic han fet coincidir, dic han fet compatibles coses que són diferents. I posaré un cas. Però en molts casos aquest esforç, diguem-ne, de casar coses diferents no s'ha fet, o s'ha fet malament, o s'ha fet de manera insuficient. I per tant, allí on això no s'ha fet, allí on l'ull de l'home no ha vigilat la línia, allí han aparegut abusos. Perquè cadascú tira cap al seu. Cadascú tira. Vull posar un exemple que l'explico a vegades, no? Perquè hi ha en el món, diguem-ne, en el món local, que el comento bastant bé, perquè fa molts anys que m'hi moc, diguem-ne, al costat del que és la gestió dels serveis públics, privada o pública, després entrarem en més detall en això. Hi ha una altra pràctica, diguem-ne, que tots els ajuntaments fan, que són obres públiques. Quan s'ha d'arreglar un carrer, no hi ha cap ajuntament que tingui una empresa de carrer. El que es fa és arreglar un projecte, el projecte es posa informació pública, es licita, es busca el preu i quan s'adjudica es nomena un director d'obra. Que són els ulls de l'Ajuntament en aquest moment. Quan se fa una obra al carrer, el preu de la direcció d'obra, és a dir, el preu de la verificació i certificació de que s'ha fet allò que s'ha dit que es faria i que s'ha fet bé i que allò ha costat aquests diners, el preu d'aquesta direcció d'obra és un 4%. I és una obra que dura setmanes, a vegades algun mes. És a dir, és un contracte curt.
Doncs bé, en els contractes de serveis públics que són llargs i injustificadament llargs, ja ho anticipo, no conec cap ajuntament. En conec algun cas que a vegades ho ha fet. No conec cap ajuntament que destini un 1% a fer el seguiment de contractes llargs i a vegades complexes. Per tant, si no hi ha mecanismes de seguiment, com vols que allò funcioni? I ara torno a la crisi. A la crisi, diguem-ne, molta gent, i molta d'aquesta gent que ha posat els ulls sobre això, han trobat expressions polítiques com la CUP, o com la Junts pel Sí, o el Comú Podem, vull dir, o altres formacions polítiques que no són, diguem-ne, les històriques, o hereves de les històriques, com Junts pel Sí, m'he equivocat. Doncs, han sortit formacions polítiques noves que expressen políticament aquestes noves sensibilitats socials. I les antigues, algunes han reaccionat amb més mala pata i altres amb més bona pata, amb més agilitat, amb més habilitat o amb més, diguem-ne, elegància. No vull jutjar. Però és cert que hi ha un canvi de sensibilitat que s'expressa en algunes capes, en sectors molt importants de la població i que ha trobat expressions polítiques o formacions polítiques noves. Que com que són noves, no tenen responsabilitat sobre el que havia passat abans i per tant això els permet ser més seguides. Aquesta és la qüestió. Aquesta és la qüestió i per això som aquí. Per això som aquí. Ara, insisteixo, i ara vull introduir una tercera idea. La paraula remunicipalització o la paraula municipalització, jo soc enginyer, com he dit, no soc advocat, ni soc economista, ni soc fiscalista, tot i que de tants anys d'estar amb advocats i economistes i fiscalistes, algo se t'encomana. Algo se t'encomana i, per tant, diguem-ne, el llenguatge, diguem-ne, l'entenc. No ho utilitzo amb agilitat, però el llenguatge que utilitza cada una d'aquestes especialitats professionals l'entenc. La paraula municipalització o remunicipalització, he llegit articles i he parlat amb companys abogats i tot això, jurídicament no vol dir res. Políticament vol dir molt. Políticament vol dir molt. I què vol dir? Vol dir, justament, aquesta aspiració de sectors molt importants de la nostra societat actual expressa aspiracions de sectors molt importants de la nostra societat perquè els ajuntaments recuperen les regnes d'uns serveis que mai haurien d'haver abandonat. Perquè, esclar, quan tens des de l'any 85, que molts dels que sou aquí encara no havien ni nascut, des de l'any 85 que tenim la llei de bases de règim local que diu un catàleg de serveis bàsics dels ajuntaments, la paraula municipalitzar no té cap sentit perquè està a la llei, és a dir, allò que la llei diu, l'ajuntament ha de fer l'abastament d'aigua, la neteja dels carrers, això és un servei, un cementiri, no saps què dic, doncs municipalitzar una cosa que és obligatòria per llei no té cap sentit. En canvi, sí que té sentit dir, escolti, si vostè ho ha de fer, vol dir que vostè ho ha de governar. I aleshores ve la segona qüestió. Com que en molts casos no s'ha governat, o no s'ha governat prou, molta gent crec que de bona fe confoneu dues coses, un govern i gestió. I està molt bé, jo soc partidari de la gestió pública. Però quan jo vaig ser tinent d'alcalde a Girona, vaig fer de tot. Vaig fer empreses públiques, vaig fer concessions i vaig fer empreses mixtes. En cada cas estudiava què podíem fer sols i amb què necessitàvem ajuda. Si ens ho podíem fer sols, no buscàvem el poder. Si no ens ho podíem fer sols, sí. Per tant, a la meva època, en la primera transició, el concepte de gestió pública no era un concepte polític, sinó que era un concepte natural. Escolta, si jo sóc el responsable del servei, jo ho puc fer perquè he de buscar un altre, si ho puc fer jo sol. No sé si m'explico. Sí, això sortia d'una manera natural. El que en tots els casos, fos gestió pública o fos gestió privada, que fessin, en tots els casos, el que era previst era que des de l'Ajuntament s'havia de governar el servei. És a dir, el contractista estava a les teves ordres, no tu a les seves. I en molts casos, les coses per excés de confiança han pogut semblar que acabaven, diguem-ne, una mica amb una mena de síndrome de dependència,
que doncs, també té altres explicacions. I no vaig necessàriament, ni molt menys, a parlar de corrupció, però sí que vaig a parlar, diguem-ne, d'un problema històric que tenen tots els ajuntaments, que és el finançament. I molts ajuntaments han posat, en el cas de l'aigua, en el cas de les escombraries, no sé, en el cas de Reus, no sé, en el cas de l'aigua, molts ajuntaments han posat a concurs la gestió de l'aigua esperant rebre un cànon que els permetés finançar obres a la ciutat. No perquè la gestió privada sigui millor ni més eficient, sinó perquè aportava diners. I per tant, doncs, les coses a la pràctica són més complicades del que semblen. No és una història de bons i dolents, tot i que hi ha bons i hi ha dolents. Hi ha bons i hi ha dolents, però aquests s'han identificat un amb un i portar-los a jutjat. Però l'explicació sociològica no és una història de bons i dolents. És una història de renúncia de molts ajuntaments a exercir les seves responsabilitats de govern. I per això doncs, quan jo insisteixo molt en que dintre d'aquesta, diguem-ne, reflexió que estem fent sobre la gestió dels serveis municipals a la llum de la situació socioeconòmica actual, distingim entre el que és governar, que és irrenunciable, i gestionar, que en cada cas s'ha de fer una anàlisi específica. En cada cas s'ha de fer una anàlisi específica. Perquè, ara també diré, no des del punt de vista del govern, sinó des del punt de vista de la gestió, doncs amb 40 anys llargs que fa que sóc a l'ofici, he vist de tot. He vist concessions privades que han funcionat molt bé i altres que han sigut, doncs, entre dolentes, molt dolentes i inexplicables. No passa de dir. Però, anàlogament, i si me'n vaig a l'altre costat, he vist excel·lents exemples de gestió pública, i em penso que Reus en teniu algun, com és la companyia d'Aigües, i he vist pèssims exemples de gestió pública. I aquí hi ha un petit misteri, aquí hi ha un petit misteri que vull explicar. Jo, a vegades, amb algun alcalde que m'ha dit que volia fer una empresa municipal o que volia fer la gestió directa d'algun servei, li he desaconsellat. Per què? Perquè li dic, escolta, alcalde, si vols fer això, has de distingir molt bé entre aquestes dues funcions que estic dient, la teva feina i la del ple municipal, en definitiva, que és l'expressió democràtica de la voluntat popular, amb tots els defectes, és l'única i la més, diguem-ne, madura que tenim. El ple municipal, la seva obligació és governar el servei. I sobretot el govern, el ple municipal, perquè és l'expressió de tots els ciutadans. En canvi, tu has de buscar un gestor que sigui un professional de la teva confiança, que sigui el que el porti en el dia a dia. I si tu, alcalde, vols fer de gerent, i està marejant cada dia el teu gerent, més val que no ho facis. Perquè la forma més directa d'enfonsar una empresa pública és que l'alcalde cada dia estigui donant instruccions. Una empresa, sigui pública o privada, ha de funcionar amb uns criteris estables. Que potser, escolta, que m'ha trucat aquell senyor, vés a arreglar aquell problema, vés a netejar aquell recurs. Escolta, no, al cap de 3 mesos, o al cap de 6 mesos, o al cap de l'any, el gestor, si és de la teva confiança, per presentar l'informe de això, ha d'obeir a la voluntat, diguem-ne, estratègica que s'hagi manifestat, i si no ho fa bé, el que dius li poses un altre. Però el dia a dia el gestor no se la donaria, però aquesta és la forma més directa d'enfonsar un terreny públic. N'hi ha una altra, en alguns casos, diguem-ne, també s'han produït confusions respecte, diguem-ne, als treballadors. Els treballadors, naturalment, que són subjectes de drets laborals, però han de tenir, i se'ls ha de fomentar des del govern municipal, la idea fonamental de que són treballadors públics, és a dir, que estan ells al servei de la ciutat i no la ciutat al seu servei. I això ho dic d'una manera molt dura, però he observat, en alguns casos, confusions lamentables per part d'alguns representants sindicals. I per tant, també ho he de dir això. Els treballadors són servidors públics i quan treballen en un servei públic no només són servidors públics sinó que són privilegiats perquè tenen garanties laborals que molta gent del carrer no les té. I aquesta consciència des del govern municipal i des de la gestió pública o privada del servei s'ha de fomentar i s'ha d'impulsar i s'ha de donar, diguem-ne, aquesta sensació. S'ha de donar, diguem-ne. Llavors, diguem-ne,
La gestió pública, naturalment, que és desitjable. Jo m'explicaré, diguem-ne, la primera empresa pública que vaig fer jo a Girona, que va ser un fruit d'unes circumstàncies molt concretes. A Girona, doncs, un dels problemes que vam resoldre l'Ajuntament l'any 79 era el tema de les escombraries. Perquè Girona tenia un abocador que era una cosa, era un femí, era com un infern del Dante. Era un femí. I per tant, diguem-ne, doncs, es va buscar doncs, lloc Girona, no sé si ho coneixeu, és un municipi relativament petit i tot el que és no urbanitzable i forma part avui del que és el Parc de les Gavarres estava ja predestinat així, per tant, diguem-ne, era molt difícil fer un abocador allí, es va buscar, diguem-ne, una solució concomunada, doncs no va aparèixer per enlloc la solidaritat municipal que tenim i, per tant, com que no vam trobar lloc per fer un abocador concomunat i vam fer els voltants de la ciutat, doncs finalment Girona va decidir l'única solució que podia decidir que és fer una plantícia de les escombraries, que és el que encara avui hi ha. Girona és de les poques ciutats de Catalunya que té la plantícia de les escombraries, no per ganes de cremar, sinó perquè no hi ha cap altra solució tècnica possible, doncs per poder resoldre el assumpte. Molt bé. Quan es va construir la planta incineradora, quan jo sempre la construïa, diguem, una empresa que va donar el concurs per construir-la, aquella empresa va quedar, va quebrar. I teníem un gran secretari i un gran interventor a l'Ajuntament de Girona en aquell moment i vam aconseguir una cosa insòlita, els que teníem, diguem-ne, una mica de coneixements del múltiple judicial, vam aconseguir segregar aquella obra de la massa de l'Ajuntament. I aquella obra es va acabar per administració, és a dir, vam quedar tots els treballadors que ja treballaven a l'empresa que havia quedat i l'Ajuntament doncs, amb tots els nassos va acabar de construir la planificadora. Quan se va acabar de construir, on era la gent que ens havia? Ja els teníem a casa. Havíem de licitar l'explotació. Vam fer una empresa municipal amb aquells treballadors que ja hi eren. Perquè era molt lògic. Era molt lògic, és a dir, i no era una cosa buscada, és que les circumstàncies ens havien parlat. Quan aquesta planta, aquesta planificadora encara funciona, i l'empresa encara funciona, encara és una empresa que encara funciona. Doncs, bueno, doncs, aquestes són circumstàncies, diguem-ne, que en cada cas o bé la gent o les circumstàncies t'hi porten o bé doncs, bueno, has d'analitzar les alternatives i definir el que sigui més bon. Vull dir una cosa i pràcticament amb això diguem-ne tancaré perquè volia donar molta estona, 3 minuts, exacte. Ja tenia prioritat. Gràcies. Doncs no, vull dir una última cosa. Actualment, diguem-ne, tota la legislació de règim local i de contractació pública dels ajuntaments afavoreix molt la licitació privada, afavoreix d'una manera descarada, impulsa els ajuntaments, posa moltes dificultats perquè es faci gestió pública. Posa moltes dificultats. Però jo, en totes aquestes dificultats, només hi observo un avantatge que ja hagués volgut fer temps enrere, això hagués sigut una pràctica generalitzada. I és que si vols fer una gestió pública has de fer una definició molt ben feta del model de gestió i un estudi d'alternatives que demostrin allò que genèricament ja ens explicava la gent, que aquesta és la més important. Aleshores, això ara és obligat per llei. Abans no era obligat. I què passava? Doncs repasseu. Jo he assistit a moltes licitacions, a vegades com a assessor de l'alcalde, a vegades com a tècnic de la mesa de contractació, a vegades a la divisió de contractacions, molts plecs de condicions estan fets sense pensar com vols el servei. Estan fets només per contractar el que ho faci més barat i ja em dirà ell què és el que hem de fer. Si no sabem què és el que volem, com volem saber, encara que sigui gestió pública i gestió privada, com volem saber amb quines circumstàncies, amb quin cost, amb quins nivells de qualitat hem de treballar. Hem de començar pensant els serveis, diguem-ne, des de zero. És a dir, abans de decidir si gestió pública i si gestió privada, abans de decidir qualsevol de les formes de gestió, més igual, hem de pensar quin servei volem, amb quines condicions, i hem de pensar en una cosa molt important, amb això acaba. El reglament del servei és com la constitució del servei, és aquell document que relaciona, diguem-ne, els drets i deures dels tres grans actors d'un servei públic.
el titular, que és l'Ajuntament, el gestor, sigui el que sigui, públic o privat, i els ciutadans usuaris del servei. Aquests tres, aquest triangle, que la Maria se'l sap de la Maria, ho diu, ho vull explicar, ho diu, doncs aquest triangle, d'aquest triangle es desprèn tot el que més. Entre el titular i el gestor se'n derivarà si fa gestió privada, el plec de condicions i el contracte. I si fa gestió pública, una cosa que un instrument que se'n diu contracte programa, que és aquell document d'autolimitació del que governa respecte al gestor, no el que, el contracte programa. Entre el titular i els ciutadans, els reglaments de participació pública, en fi, les formes d'accés doncs, a les consultes o a les definicions sobre el nom de servei, doncs, i finalment entre el gestor i els usuaris del servei, doncs, com són els contractes d'abonament en el cas de l'aigua o altres contractes d'adhesió en el cas d'altres serveis públics. No dic res més per tenir gràcia i a tot res estic a la vostra disposició. Moltes gràcies. Ja tindrem segurament més ocasions de fer potser debat i més preguntes, però és que ens obliguen al d'allò que es diu de tancar la paradeta i no podem fer una pregunta. Bueno, doncs una pregunta. Algú vol fer una pregunta? Una. Un comentari. No, no, no. No, en primer lloc, agrair a les companyes. Maria Obèria, Maria, està l'Obèria. A lo mejor tarda molt, tarda molt, però sí. Sí, jo sé. La Maria Obèria sí, sí. A ver, jo no sé com acabarà la història de la municipalització, la remunicipalització del servicio, si habrá o no habrá, o cuál será el debate al final. Pero yo lo que sí quisiera es decir en primer lugar que aquí hay una parte importante de compañeros y compañeras de la empresa Fomento, trabajadores de la empresa Fomento, y hay una gran preocupación por el tema. Y a partir de aquí quisiéramos agradecer a los compañeros y compañeras de la CUP que hayan abierto el debate, porque este debate no se ha abierto jamás en Reus. En Reus llevamos desde el año 60 y pico con la empresa Fomento, y aquí los únicos que debaten son Fomento, el ayuntamiento de turno, al que corresponde en ese momento determinado, y hoy te doy la contrata, al cabo de 30 días vuelvo a reconsiderar la contrata y vuelvo a recontratar por 5, 6, 30 millones más, y así vamos tirando 40 años. Yo agradezco desde Comisiones Obreras al sindicato que pertenezco, y quisiera poner aquí en valor las condiciones que están trabajando los compañeros de Fomento. Porque hay que tener en cuenta que hoy aquí no hay muchos trabajadores de Fomento, porque todavía hay miedo a que mañana se les diga que son unos acólitos de la CUP y que son unos trabajadores que están vendidos a la CUP. Y eso no solamente lo estamos diciendo desde el interior de las empresas, lo están diciendo los propios representantes de la UGT en el sindicato mayoritario, y de verdad que hay tremendas barbaridades en las cuales los trabajadores tienen que convivir. Yo no me quisiera extender mucho, pero sí quisiera darle a conocer a la audiencia de esta sala lo que decía el señor alcalde hoy, en el año 2003, cuando estaba en la oposición. Decía que Reus era una mierda, que había mucha brutalidad de basura, y que la responsabilidad de la basura no era correcta, y yo, como le he hecho caso a Xavi, he tirado de hemeroteca, y decía el señor Pellicer en el año 2003.
Es una vergüenza cómo está la ciudad en materia de limpieza. Eso sí, yo te dije. Hoy, alcalde, donde dice que la municipalización sería algo así como muy malo para los trabajadores. Quiero decir con esto que en función de cómo la novia que tienes, pues vas bailando. Y a partir de aquí, hay otro señor que también lleva 30, 40 años por la zona, donde a este sí que le paga la empresa Fomento, y eso lo tiene que saber todo el mundo, porque creo que hay que saber que hay que denunciar este tipo de cosas para saber lo que ocurre con la basura, ¿no? Para luego después irse a los centros de trabajo, colgar una hoja en nombre de la UGT para defender que la municipalización va a traer unas graves consecuencias de pérdida de puestos de trabajo para los trabajadores de Fomento. Decía este señor en el año 2009 que la nueva contrata tendría 200 trabajadores. 2009. 2015 hicimos las últimas elecciones sindicales. ¿Sabéis cuántos participaron, cuántos trabajadores y trabajadoras participaron en ese proceso electoral? 180 y tantos trabajadores. En el 2009 tenían que ser 200. En el 2015 eran 180 y tantos los trabajadores que participaban en el proceso electoral. Ahora, eso sí, cuando llega la temporada de elecciones sindicales se contratan 80 trabajadores para que vuelvan a ganar las elecciones la empresa, la UGT. Se contratan 80 trabajadores con dinero público. Nosotros... Decir que bueno, pues estas cosas ocurren. Lo mismo que ocurre en el Tarragona cuando se les concede la concesión a Fomento, también la misma situación que tenemos, y a los pocos años se amplía sin pasar por ningún tipo de contrata ni por ningún tipo de concurso hasta el 2023 por unos cuantos millones más se amplía la contrata a Fomento. Quiero decir que yo no sé cómo acabaremos aquí con la historia, ¿no? Pero mañana, por si hay aquí algún infiltrado o infiltrado, posiblemente mañana tengamos algún comunicado en la empresa diciendo los trabajadores de Fomento estuvieron en la asamblea de la CUP y son, ¿veis cómo son unos trabajadores que están con la CUP y son trabajadores de la CUP? No, es que, y me vais a perdonar. No, perdonad, pero es que dice, yo es que no hablo de palabras. Esta es la hoja que el sindicato de la UGT ha planteado, ha colgado en el tablón de anuncios. En el talón de anuncios donde dice no a la municipalización, a los trabajadores, el interno de los trabajadores y las trabajadoras. La municipalización de la contrata significa pérdida de los puestos de trabajo. La municipalización de la contrata significa pérdida de condiciones laborales y salariales. UGT desenmascaramos la farsa de Comisiones Obreras y la CUP. Y continúa una cantidad de barbaridades que el señor de hace 30 años que lo paga Fomento, hace 30 años el señor que lo paga Fomento, que es el presidente del Comité de Empresa de Fomento de Tarragona, que no tiene nada que ver con Rerol, pero aparece por aquí cada 4 años o cada 8 cuando hay que renovar la contrata, y es la única movilización que se hace dentro de esta empresa para pedir o que se amplíe la contrata a Fomento o para que se le renueve la contrata a Fomento. Y a nosotros decir que en Comisiones Obreras estamos por la responsabilidad de mantener los puestos de trabajo de los trabajadores, las condiciones de trabajo de los trabajadores, el convenio de los trabajadores que tienen hoy firmado, que por cierto, con mayoría de UGT, es el peor convenio que hay en la provincia del sector. Pero aún así queremos que se respete. Queremos que se respete. Y no se digan las mentiras que se dicen a los trabajadores y no se les meta el miedo en el cuerpo. Y nosotros desde Comisiones Obreras dentro de la empresa
Estamos por la municipalización del servicio, porque creemos que eso será bueno. Será bueno para los trabajadores, será bueno para la ciudad, será bueno para esta ciudad, pero no será bueno para empresas como Fomento, que llevan 40 años limpiando y cobrando el 100% de esta ciudad y la limpieza de la ciudad está al 60% como mucho. Y no me siento mal. Perdón. Una setmana en el que sigui el que serà convidar a tots els sindicats i que cadascú volem fer un debat i convidar a tots els sindicats i que cada sindicat tingui la seva. I estem disposats a que cadascú posi els seus arguments i li expliqui a cada sindicat per què vol la internalització, com ho ha explicat a Manolo, i el que estigui en contra, que ho expliqui també, quins arguments té de per què no vol que s'internalitzi. Gràcies, moltes gràcies.